Un grup de pares d'un barri de Terrassa han demanat ajuda a l'escola pública on porten els seus fills. Volen aconseguir la nacionalitat espanyola i per això han de superar la prova de coneixements constitucionals i socioculturals d'Espanya. El gravat és una tècnica artística d'estampació que pel seu tiratge limitat i la seva producció artesanal es troba en les denominades obres artístiques úniques. Hem anat a un estudi de pintura, però sobretot de gravat. La festivitat de Sant Medir ha tornat a plegar centenars de ciutadans entorn de l'ermita dedicada al copatró de Sant Cugat del Vallès. El bon temps ha acompanyat una jornada en què els caparrots han estat els banderers. I avui parlem també de rescats a la muntanya. Coneixerem què cal tenir en compte per rescatar unes suposades víctimes de llau en aquest reportatge. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Un grup de pares d'un barri de Terrassa han demanat ajuda a l'escola pública on porten els seus fills. Volen aconseguir la nacionalitat espanyola i per això han de superar la prova de coneixements constitucionals i socioculturals d'Espanya. Des del passat mes d'octubre, totes aquelles persones estrangeres que volen aconseguir la nacionalitat espanyola han de superar la prova de coneixements constitucionals i socioculturals d'Espanya. Molts estudien pel seu compte, però hi ha un grup, al barri de Montserrat, que ha demanat ajuda a l'escola pública on porten els seus fills. El centre ha organitzat classes dos dies per setmana per als pares i mares interessats. La iniciativa forma part del seu projecte de comunitat d'aprenentatge i ara rep el suport de l'Ajuntament. Els exàmens es fan cada darrer dijous de mes al Vapor Universitari i els gestiona l'Acadèmia d'Idiomes International House com a delegada de l'Institut Cervantes, organitzadors de la prova. A cada sessió s'hi poden inscriure 50 persones i ja està tot reservat fins l'octubre. L'actitud que tenen ells és boníssima, perquè és un tema que els interessa molt, que per ells és fonamental moltes vegades, i llavors posen molt d'interès i veus que hi ha moltes dificultats, però que ells lluiten per fer-se ser capaços de superar aquesta prova i amb tot el que implica, no? Jo els veig molt bona gent i gent molt predisposada a fer el que li diuen i que li demanen i tal. Però clar, també hi ha un gran component de que no em toca un altre remei. Vull dir, jo estic aquí, vull quedar-me aquí i he de passar per aquí tant si m'agrada com si no. L'examen és de test, llavors s'han de posar una creueta, però sí que han d'entendre molt el concepte perquè les respostes moltes vegades intenten que, bueno, has de saber molt bé el tema per poder respondre bé, perquè enganyen, no? Estan trucadilles una mica. Hi ha alguns que lo que se usan por la calle y así no lo veo difícil, pero hay preguntas, hasta los españoles no la utilizan esas frases. Entonces, para preguntarle a una persona que viene desde fuera es difícil entender estas frases. Veig que aquestes preguntes les haguéssim al mercat i les féssim a població espanyola de tota la vida, no sé si les sabrien respondre. Ja no pel que és la resposta, sinó pel que és la formulació de la pregunta, que inclou un vocabulari potser no massa utilitzat normalment i que fa que persones que acaben de venir, o fa molt poc relativament que han vingut a viure en aquest país, i en un país que a sobre és bilingüe, els hi faran en castellà, doncs es troben en dificultats de comprensió. A ver, ¿cómo se llama, por ejemplo, el rey de España? Tengo la respuesta. Me preguntan cuál la comida, por ejemplo, preferida a los españoles. Sí, tengo respuesta. Pero preguntan unas preguntas que hace 50 años. ¿Eh? Preguntas que no, nadie lo sabe, que la gente de aquí no lo sabe. ¿Cómo voy a saberlo yo? Hi ha molta gent que no està escolaritzada, és analfabet totalment al seu propi idioma i aquí més. Llavors és un treball molt continuat que fins i tot estan començant a llegir moltes vegades. Bueno, aquí gracias a este colegio, porque la más colegio aquí en Terrassa, lo que veo, tengo mis hijos aquí estudiando aquí y voy, ahora estoy aprendiendo con mis hijos también. Y bueno, mi mujer estaba estudiando aquí dos años ahora, estaba estudiando ahora escribiendo muy bien. Y bueno, gracias a Noria y a secretaria y todo este colegio. Y queremos que más colegios como este. S'ha de treballar tot, que aquí està la dificultat, no? No s'ha de treballar el que seria lògic que fos les coses pràctiques, és a dir, l'Espanya d'avui,
sino també l'Espanya d'abans. Aquest examen feia uns quants mesos ni existia. Ara, des d'un decret llei, forma part de poder sol·licitar la nacionalitat espanyola. A mi me estudia muy poquito, y 4 o 5 horas solo, y nada más. Porque yo estoy trabajando por la noche, no puedo hacer mucho estudiar, solo me estudiar muy poco tiempo, 5 horas y esto, y nada más. La persona interessada en presentar-se, una vegada que hagi demanat per fer l'examen, doncs té accés a un manual, que són, em sembla, uns 300 preguntes. El dia de l'examen surten 25 i per aprovar, em sembla, que s'ha d'acertar un mínim de 15. Sí, un poquillo difícil y son 300 preguntas y luego cogen 25 preguntas y eso que sale más o menos, tiene preguntas fáciles, tiene preguntas un poquillo bien. Muy fácil, esto no es muy difícil. Si esto uno, dos, tres cosas, está muy difícil. Eso. Este exemple està molt bé, sí. Que per una persona pot semblar molt fàcil, sobretot pels seus estudis o la seva experiència fins ara aquí, per una altra persona, clar, és més difícil. Jo no sé, allà es fa pensar, vols dir que és que no volen cribar? Queda aquest dubte maliciós, no? Jo espero que no. El gravat és una tècnica artística d'estampació que pel seu tiratge limitat i la seva producció artesanal es troba en les denominades obres artístiques úniques. Cada vegada més artistes s'endinsen en l'ús de les planxes, els àcids i d'altres materials, en estudis compartits que faciliten la creativitat i la complexitat de tot el procés. Hem anat a un estudi de pintura, però sobretot de gravat, a Terrassa, que entre d'altres artistes el comparteixen la Momo i en Santi Llorenç. Entre alguns artistes creix l'interès per utilitzar en les seves obres la considerada difícil tècnica del gravat. La necessitat de disposar d'un tòrcul i la complexitat de les altres etapes en el procés de creació fa que molts artistes especialistes en aquesta tècnica comparteixin estudi i experimentació. La Momo i en Santi Llorenç comparteixen, junt amb d'altres artistes dedicats al gravat, un estudi al carrer Vivaret, un espai de llibertat i de reciprocitat creativa de resultats sorprenents. Vaig fer un curs al Vapor Universitari, d'un taller d'un any, i a partir d'aquí ens va sortir l'oportunitat a la Momo, a la Maria Antònia i el Jesús Azulú de comprar un tòrcol. I aquesta és l'eina principal del gravat. El tòrcol és una màquina de tortura, que després ja la veureu, i si no la tens, doncs no pots estampar. És a dir, passar una planxa amb una tinta i un paper entremig d'uns rodets que fan una pressió monstruosa. I així vaig arribar al gravat. Mai vaig pensar que faria gravat, perquè és una cosa que és molt delicada, molt de cuidado, molt cuineta, no?, com li dic, perquè has d'anar un pas a pas, no?, té molt procés, i és com vaig entrar al gravat. De tota manera, bueno, els meus interessos són diferents, vull dir que està el gravat, disseny, joieria, faig diferents coses. Primer per això, per les instal·lacions i el tòrcul. I segon, perquè bueno, és un procés lento, més lento. És a dir, si la gent el que busca ara és immediatès, no? Vull dir, faig això i ho tinc i bum. El gravat necessita un temps. Un temps, pues, el que diem del procés, de fer el dibuix, de les resines, de l'àcid, d'entintar, de netejar, vull dir que és una cosa més lenta. I bueno, doncs llavors vaig veure que el gravat era una tècnica molt difícil, i és, en realitat és una tècnica molt difícil. Per què? Has de comptar la temperatura de l'aire, la temperatura de l'àcid, la concentració de l'àcid, la temperatura de les tintes. És a dir, hi ha tota una sèrie de factors que són variables. És un objectiu difícil, i a mi els objectius difícils m'agraden molt. És a dir, el gravat sí que és una tècnica i que has de treballar i que té un procés, la planxa, bueno, té un procés, no?, de neteja, de cuidado, d'àcids, però igual te'ls pots saltar, vull dir que... I també és un procés, no? Qui diu que el procés és el correcte, aquell? Que si tens coneixements és més fàcil controlar-lo tot i saber el per què ha passat això, sí.
però a mi m'agrada molt jugar. Quan estic creant m'agrada jugar i que em sorprengui. Jo crec que en tot el que faci, sigui gravat o sigui el que sigui, la part més important és la d'experimentació. No, de fet has d'estar experimentant sempre, no? Perquè no pots quedar-te amb una cosa tal com ho aprens o t'ho ensenyen. L'atzar, l'experimentació, i bueno, això és el que és un atractiu, no? És un joc, com ho ha dit la Momo, experimentar i esperar a veure què sortirà, no? Sí, jo crec que un procés creatiu, facis pintura, facis gravat o facis el que sigui, el procés és igual de difícil o de fàcil, no? Jo crec que has de passar aquest procés, perquè necessites, bueno, almenys jo sóc de les que necessito, si arribo a un punt és per què arribo a aquest punt i com arribo a aquest punt i per on ha de passar, no? Tot el món de l'expressió artística té la seva complexitat i per cada una d'aquestes tècniques, jo penso, això és la meva opinió, has de tenir una sensibilitat especial. I potser hi ha gent que a l'aquarela li surt molt bé i la domina molt bé i aparentment és una tècnica molt simple, però fer les aiguades és molt complex. Jo ara estic treballant també molt de monotip i el dibuixar amb fils, jo dibuixo amb fils però no els controlo del tot, vull dir que hi ha un factor sorpresa que a vegades el resultat el veus i dius ostres, no? O altres vegades dius uf, això no ho vull i fas i ho llances. Sempre he fet art per mi, no? I el que busco és la satisfacció. I busco que m'agradi i sentir-me bé. I dir, ostres, aquest camp o això ho treballaré, no? Busco algo diferent, no? Jo em considero un artesà del gravat, no un artista. Has d'intentar fer el que han fet grans artistes. I llavors, si arribes a un 10% del que ells saben fer, doncs hi has progressat i aquest és l'objectiu. Aquest llarg i complex procés del gravat fa que cada exemplar que surt del tòrcul tingui tota la consideració d'una obra única i original. Reconeguts artistes del gravat com Rembrandt, Piranesi o Goya van intervenir personalment en totes i cada una de les seves peces en un màgic trajecte de l'artesania a l'obra d'art. La festivitat de Sant Medir ha tornat a plegar centenars de ciutadans entorn de l'ermita dedicada al copatró de Sant Cugat del Vallès. El bon temps ha acompanyat una jornada en què els caparrots han estat els banderers. Una cercavila, la pujada a peu a l'ermita, les actuacions de les entitats de cultura popular i el dinar a l'esplanada han animat la jornada. Una xocolatada a la plaça d'Octavià, davant el monestir, ha estat el primer dels actes de la festivitat de Sant Medir a Sant Cugat del Vallès. Amb forces agafades, ha estat el moment per fer la cercavila pel centre de la ciutat. Recorregut ha acabat a la plaça de Barcelona davant l'antic Ajuntament, on representants polítics i membres de la penya Regalèssia, organitzadors de la Diada, han rebut la comitiva encapçalada pels banderers d'enguany, els caparrots. Per nosaltres ha estat molt important que ens poguessin, que ens donessin l'oportunitat de poder participar en el que és a l'aplec de Sant Medir, perquè és la primera vegada que també hi participem i pujarem a dalt a Sant Medir, també farem un ball després dels parlaments. Primer ballaran caparrots i després ballaran els capgrossos i bé, és com un bateig, no? Per nosaltres i ens fa moltíssima il·lusió d'ençar així doncs, la tradició de que caparrots participi cada any en el que és Sant Medir, a l'aplec de Sant Medir. Posteriorment, ha començat el camí a peu per arribar a l'esplanada de l'ermita de la Sant Medir al mig del Parc Natural de Collserola. Allà s'hi han congregat centenars de santcugatencs de totes les edats per celebrar la festivitat. És un dia especial, home, per nosaltres, perquè la penya Regalèssia, com aquell que diu, és la que ha fet funcionar. I aquesta festa. Sí.
Actuacions de les entitats de cultura popular, com els geganters, els bastoners, els castellers. Les sardanes. Han posat l'animació popular a la celebració. Mañana nos levantamos, lo primero que hacemos, nos lavamos los dientes con un calzó. El bon temps ha fet que l'esplanada s'omplís al llarg del matí de persones vingudes de Sant Cugat del Vallès, però també d'altres poblacions de l'entorn. Pues se celebra la missa, ve el mossèn des de Sant Cugat i, en fi, és una festa molt emblemàtica i com que tothom fa festa en la població de Sant Cugat, doncs aquí l'afluència de gent és molt gran. Molt important, és un dia clau i és un dia que s'ha de celebrar perquè és una de les tradicions més arraigades de Sant Cugat i s'ha de fer poble. He vingut a Sant Medí perquè vaig néixer a Sant Cugat i de ben petita. En principi em duien els meus padrins, després ja vaig començar pues, a tenir les amistats i venir cada any. I bueno, he vingut molts. La tradició. Molts anys he vingut. És algú nostre, algú de sempre. Quasi cada any he vingut. Caminant. Com s'ha de fer, caminant. Mira que jo no sóc de Sant Cugat, vinc de Terrassa amb les companyes d'aquí de Sant Cugat. I hem vingut a fer la caminata del camí de Sant Medí. Al Camp del Miracle també s'hi han apropat residents de Gràcia, a Barcelona, ja que a Sant Medí també se celebra en aquest barri de la capital. No només commemorem i ho fem doncs, amb una tradició històrica, sinó sobretot commemorem l'alegria de tenir com a patró Sant Medí i de que aquest Sant Medí hagi estat preservat al llarg dels anys per la gent del poble i, per tant, que sigui una festivitat del poble. Sant Medí, copatró de la ciutat amb Sant Pere, va morir a mans de l'exèrcit romà per salvar el bisbe de Barcelona. Medí era un pagès que vivia a Collserola al segle IV després de Crist. I l'estació d'esquí Vallter 2000 acull periòdicament cursos de formació per a professionals de la medicina i cossos de seguretat per tal de formar-se per atendre situacions d'emergència a la muntanya. Coneixerem què cal tenir en compte per rescatar unes suposades víctimes de llau en aquest reportatge, simulació en el qual s'ha comptat amb persones de carn i ossos. Hola, bones! Et truco perquè és que estem a la muntanya, estem dos amics i hem vingut a fer una caminata per aquí, hi ha hagut una llau i un company meu ha desaparegut. Dos persones, sí. Dos persones. Sí. Tu estàs bé? Jo sí, jo estic bé, jo estic bé. I el teu company dius que ha desaparegut? El meu company no el trobo, està sota la neu. Aquesta trucada és únicament un simulacre, però podria ser perfectament real. La comarca del Ripollès encapçala la llista nombre de rescats de muntanya, tot i que no és l'única zona que malauradament despunten aquest tipus d'intervencions. A les comarques gironines el nombre també és excessivament elevat. És per aquest motiu que des de fa entorn una dècada que es prepara el personal sanitari i cossos d'emergència a practicar operacions de salvament i primers auxilis en estacions com la de Vallter 2000 a la població camprodonina de 7 cases. Comptem el temps de soterrament, que és el que ens importa, no? Llavors venen, com heu vist, amb el detector de víctimes d'allà, ho busquen a la víctima, que en porta un, no?, al simulador. Un cop localitzat, es localitza amb la sonda, es marca amb la sonda on ha marcat la senyal, no? Llavors els altres segueixen amb aquesta persona i comencen a sondar i a palejar allà on estava. No? Aquest grup ha enllestit part de la formació d'aquest curs fent una pràctica de rescat de víctimes de llau. Operacions com aquestes són complexes. S'ha simulat una situació real amb víctimes que han quedat cobertes per més de metre i mig de neu i es segueixen procediments d'intervenció i diagnosi ràpida que es focalitzen en la idea de descartar afectacions.
Com has dit que et deies? Pere. Llavors, un cop localitzat, la persona es va desenterrant amb cura, perquè clar, arribarà el moment que arribaràs al cap i li podràs fer molt mal, no? Un cop el tenim fora, amb un procediment normal, el seguiríem desenterrant, tapant, preguntant amb un procediment de docència. El que fem és parar, valora l'alumne, valora sense cap estri mèdic, no? Perquè fem un procediment de valoració dels pacients sense eines per anar molt ràpid. En aquest simulacre no s'ha comptat amb l'evacuació dels afectats en helicòpter i s'ha treballat en la preparació i atenció que han de rebre les víctimes en el que es coneix com a hot point o punt calent, amb estufes catalítiques. Hem de preparar aquests materials, no? Que en el nostre cas són sacs, són esterilles, hi ha aigua del terra, unes mantes protectores pel fred, no? I ves, has fet, i ves quan tens les mesures i saps el que té aquesta persona, actuar sobre els ferides que té, i ja fer alguna bona immobilització i portar-lo directament a un hot point, que és una zona que tenim, bueno, que tenim preparada, que és una zona calenta. Allà el posem a dintre i fem una segona revaloració de la víctima, i des d'allà ja es pot traslladar cap a un centre sanitari o on es cregui convenient. Anar a la muntanya a fer qualsevol activitat requereix una preparació en tots els àmbits, anar informats i notificar algú que marxem i, per últim, tot i que no menys important, portar eines de seguretat com el detector de víctimes de llau, la sonda i la pala. Són alguns dels consells per evitar accidents i conseqüències amb final dramàtic. Són tres elements que han d'anar junts i són indispensables per anar a la muntanya, independentment de portar un bon abric, bon material i, una bona forma física per anar a la muntanya. Doncs tindre un entrenament que com a usuari tindries que tindre per saber manegar l'aparell que tens a la mà, per saber l'estratègia de com es fa, no? Perquè s'ha vist que la persona que no està entrenada, doncs quan engega l'aparato, està perdut perquè no sap com funciona l'eina que té, no? Per aquest simulacre de rescat, l'activitat s'ha dividit en tres grups de treball. En tots els casos, sota la neu hi havia voluntaris com en Pau Roig, que han servit de model per a aquesta operació. Pensava que seria molt més frustrant la sensació de que vaig tot enterrat, sense llum i res, però al final tenia una mica de claror, tenia aquí una mica de cabaneta a la part del cap, i m'entraia la claror. El risc zero a la muntanya no existeix. Hem de sortir preparats de casa i informar-nos de l'estat de la neu i del nivell de risc de llau. En Pau està localitzat amb èxit, però aquest ha estat un operatiu que s'ha allargat durant prop d'una hora. Una cursa contra rellotge molt fidel als nombrosos serveis que s'atenen. L'Albert Sousa és bomber a l'aeroport de Barcelona i un dels alumnes d'aquest curs. I ara estem intentant doncs, localitzar aquesta víctima, trobar bueno, els seus nivells de consciència i poder treure-la d'aquí en condicions de bueno, evitar hipotèrmies, possibles traumatismes, i es tractarà el més ràpid que puguem. Com que és l'últim dia, és el dia que els hi posem les coses més difícils i els posem al límit i els hi compliquem el màxim. Un cop rebuda l'alerta, el grup de rescat s'organitza per tal de localitzar i alliberar la persona que està resistint sota la pressió de tones i tones de neu i que, a banda de lesions físiques, pot quedar en un estat crític d'hipotèrmia. Aquest dia suposava la pràctica final d'aquest grup d'estudiants. El colofó a diversos dies de sessions teòriques i pràctiques d'un curs que es tancarà el mes de maig, amb un altre mòdul d'estiu també de medicina i d'atenció a l'alta muntanya. I això és tot. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Fins aleshores, que vagi molt bé.